Hola, Francesc Costa, autor de llibres que han sortit tots dels arxius. Per què els arxius es guarden els papers antics que ensenyen les coses del passat i a través d'aquests documents podem intentar reconstruir els paisatges humans i la memòria? Voldria fer notar la importància del procés de digitalització dels fons documentals. Gràcies a això, es pot viatjar en el temps i en l'espai. Així, des de casa he pogut reconstruir la vida d'un mataroní que va anar a Itàlia a fer negocis i el viatge d'un rei que m'ha dut els arxius digitals de molts municipis llunyans. Ara estic aquí, enmig de les capses de l'Arxiu Comarcal del Maresme, on he passat llargues hores per documentar-me de molts dels llibres que he escrit. Aquí estan guardats tots aquests papers que ho fan possible.